ocasió de compartir aquest moment amb vosaltres. Qui de vosaltres va venir al concert dels Amics fa un mes? Vale. Per tant, ja no fa tanta sorpresa, això, no? És que vam fer al revés, saps? Però, en tot cas, el que farem avui és una mica el que vam fer l'altre dia, ja que tenim les veus assajades, ho amortitzem, fem 2 bolos. Amortitzem. Però amb tota la banda, si us sembla bé. Què us sembla? Aquest cicle, de conya, moltes gràcies per haver organitzat. Estàs bé? Estic molt bé, molt a gust, estem molt bé i també, bona nota. Qui és del barri de vosaltres, em sembla? Sí. He sentit abans que preguntaves al públic qui hi havia de Sant Andreu i he sentit poca claca. Ja, què? M'ha faltat una mica d'energia, però... I sou molts de Sant Andreu? Dani, tens 10 segons per convèncer-nos que Sant Andreu és el millor barri de Barcelona. No, és que estic veient allà hi ha una noia que... Tens 10 segons, els gastes amb això? Sí, és que avui m'ha posat el pernil i el formatge perquè treballa aquí. Ui, m'ha posat el pernil i el formatge. No. Quilòmetre zero, Dani. Has d'estar molt enamorat si et dic, tens 10 segons per parlar del teu barri i és allà hi ha una noia que m'ha posat pernil i formatge. Tot això era per explicar la proximitat que hi ha a Sant Andreu. Però m'has deixat acabar, llavors era per escenificar realment la vida aquesta com de poble dins d'aquesta metròpolis que és Barcelona. Tens aquest petit reducte de Gals, que estem molt bé, vivim molt bé, i intentem no aixecar massa la veu, que la gent no ho sàpiga, si no ens invadiran i intentem mantenir com que la gent ho sàpiga. Mantinguem un secret com a poden descobrir. Com ficaràs com a mai? Com la fas? No la faig. No, això que està escrit és cançons que no fem. No, ben fet, eh? Nosaltres no toquem mai Jean-Loup. Tampoc. Bé, farem una cançó alegre com totes, com dèiem l'altre dia. Sí, tant. Alegria. Busques una cançó que tingui 4 parts perquè sigui fàcil de dividir. I hem trobat ràpidament també això que era. Si mai em veus tornant a peu i no et conec, recull-me. Si mai em veus deixa'm sortir tot el verí, perdona'm. El mateix que quan el sol se t'escapa la llengua et fa viure un altre cop. També sóc jo, plena llum i de foscor, tan minúscul que faig por. També sóc jo. Si mai em veus cridar que confós, gravant-ho tot, abraça'm. També sóc jo, el mateix que quan la sol s'escapa la llengua et fa viure un altre cop. També sóc jo, plena llum i de foscor, tan minúscul que faig por. També sóc jo, el mateix que quan la sort se t'escapa per dentro, et fa viure un altre cop. També sóc jo, plena llum i de foscor, tan minúscul que faig por. També sóc jo, el mateix que quan la sort
s'escapa perdent poc, et fa riure un altre cop. També sóc jo, ple de llum i de foscor, tan minúscul que faig por. També sóc jo.